Molt bones, sistèmics! Comencem la nostra col·lecció de vídeos dedicats a la geometria i a l'estudi de rectes. Recordeu, aquí trobarem punts, vectors, estarem treballant amb el pla i buscarem situacions i combinacions de rectes. A l'exercici d'avui voldrem veure quina posició relativa guarden aquestes parells de rectes. Per una banda farem R i S i per l'altra farem S i T. Volem saber si són secants, paral·leles i vés a saber si tenim alguna altra opció. I recordeu, doneu el likes, seguiu-nos al canal i anem a veure com trobem la posició relativa. Bé, sistèmics, per comparar aquestes dues rectes, la primera cosa que farem és transformar-les en l'equació general. Podríem fer-ho amb la vectorial, però escollim començar per la general. Hem de veure que tenim la R està en forma contínua i la S està en forma explícita. Tant una com l'altra, transformar-se en general és molt senzill, per això també anem a buscar aquesta fórmula. Què farem amb la R? Doncs el que farem és multiplicar en creu i passar tot a l'esquerra, perquè veiem que el que ens trobem amb la general és que està a x més bi més c, o sigui, el terme mix, el terme i i el terme independent, igualat a 0. Per tant, senzillament, multipliquem en creu, passem tot a l'esquerra i, sobretot, la A ha de ser positiva. És l'única cosa que hem de vigilar. En un cop arreglat, veiem que ens queda aquest x més 2i més 5 igual a 0. I amb això ja tenim la fórmula general. Sí? Vigileu aquest canvi, aquest menys x, que a vegades ens pot donar una mica així de sorpresa. La S que tenim amb la forma explícita és encara més senzilla. L'únic que hem de fer és passar la I a l'altra banda i ja la tindrem en fórmula general. Per tant, ens quedarà aquest 2x menys i menys 4 igual a 0. Amb aquestes dues fórmules generals, tant la R com la S, ja podem comparar. Què volem comparar nosaltres? Doncs els coeficients, la A, la B i la C de cada una de les rectes. Llavors, sempre és bo que us ho copieu, però sobretot, la A ha de ser positiva. És que insisteixo molt en això perquè és un dels errors típics que cometem. Què farem? Dividirem la A d'una recta per la A de l'altra, tant ens fa si és la A de R partit per la A de la S, o al revés, al final la comparació ens valdrà igual. I el mateix per la B i, en el cas que fos necessari, acabaríem fent també la C. Si ens dona que són iguals, serà que això és paral·lela. I seria en el cas que compararíem la C. Si ho fos, la C també, a més de paral·leles, seria coincidents. Si no ho són, només serien paral·leles. Però si hi ha aquests quocients ja no són iguals, directament són secants. Molt bé, un dels casos especials de ser secants és que, a més, poden ser perpendiculars. És un cas extrem o molt peculiar de rectes secants. Recordem, o sigui, jo ja ho he donat per fet, però un és un mig, l'altre és 2 menys 1, per tant això no és secant. Com podem comprovar que siguin perpendiculars un cop veiem que són secants? Doncs o anem a buscar el pendent de la recta o senzillament, molt més senzill, girem una d'aquestes fraccions, la que us vingui de gust. Nosaltres ens decantem per girar a l'1,2 i canviem el signe. Llavors, el quocient, la divisió d'aquestes dues, hem de mirar si és igual en tots dos casos. 2 partit per menys 1 ens donarà que és menys 2 i 2 partit i menys 2 partit per 1 també ens dona que és menys 2. Per tant, com tenim que tots dos són menys 2, a part de ser secants, són perpendiculars. Molt bé, doncs ara anem a transformar la recta S amb la seva forma vectorial i la recta T, que està en aquesta forma paramètrica, també la transformarem en una equació vectorial. L'explícita, per transformar-la en vectorial, molt senzill, ens fixem en el pendent, aquest 2. Jo sé que el pendent de la recta serà UBI entre UBX. Per tant, si dona 2, el més senzill és que sigui 2 partit entre 1. Jo vull que sigui 8 partit entre 4. Fantàstic, l'únic que farem que el vector sigui més gran, no guanyem res.
I per trobar el punt que pertany a aquesta recta, senzillament donem un valor a la x i trobarem el valor de y que compleixi aquesta equació. Quin valor de x? El que us vingui de gust. Nosaltres, per exemple, 3. Fem que la x valgui 3 i ens dona que la y val 2. No? 2 per 3, 6, menys 4, 2. Vull dir, és que és molt senzill. Podríem haver agafat qualsevol altre punt, però ens hem decantat per aquest d'aquí. En tot això, muntem la nostra equació vectorial. I recordeu, vol dir que el punt xy serà igual al punt origen, que nosaltres hem agafat 3, 2, que podria ser qualsevol altre, multiplicat per una k amb aquest producte vectorial d'aquest un coeficient per al vector director de la nostra recta. Amb les paramètriques és encara més senzill, perquè en les paramètriques és el pas posterior de l'equació vectorial. Per tant, ja tenim el vector, ja tenim el punt. Què ens hem de fixar? Ens hem de fixar en els coeficients que acompanyen a la k, que seran els coeficients del vector. La k que està en l'equació de la y serà uvi i la k que està en l'equació de la x serà l'uvx. I els termes independents seran el punt. Oh, no tenim terme independent, com pot ser això? Perquè és 0. Si és 0 no el posaríem mai. Per tant, la nostra recta T serà aquest xy, recordem, estem buscant la vectorial, el punt 0 menys 3, i el 0 no apareix del no-res, sinó que el tenim allà, que no l'escrivim, i el vector 2, 4. Fixeu-vos, aquí hem estat una mica tramposos i hem posat primer la y, després la x, només per embolicar-vos una mica. No caigueu en aquestes trampes. Molt bé, doncs, ja tenim les nostres equacions vectorials. Què hem de trobar ara? Doncs hem d'anar a trobar que els nostres vectors, perquè siguin paral·lels o perpendiculars, un sigui un producte de l'altre. Jo pugui multiplicar per una constant un vector i em trobi que em dona l'altre vector. I anem a comprovar que el vector t sigui igual o sorgeixi a partir de multiplicar el vector s. Per tant, plantejarem que t vectorial, el vector de t, serà igual a lambda per s vector. Substituïm, ja us en recordeu, un producte d'un vector per un escalar, senzillament multipliquem el vector, cada component del vector, per un mateix número. Per tant, el que jo vull saber és que si per transformar la component x del vector, multiplicaré pel mateix número que per trobar la component y del vector. Per tant, en aquest cas, l'1 per convertir-lo en 2 multiplico per 2 i el 2 per convertir-lo en 4 també multiplico per 2. No hem de fer ni una equació ni una cosa estranya. Ho veiem senzillament amb un primer cop d'ull. Per tant, són paral·leles. Si les lambdes m'haguessin donat diferents, haurien estat perpendiculars, però són iguals. Un cop tenim que siguin paral·leles, ens caldria preguntar-nos, són coincidents? Com podem esbrinar això de manera molt ràpida? Escollim un dels punts d'una de les dues rectes. Jo aquí hem escollit el 0 menys 3, perquè tenir el 0 i és molt senzill. I substituïm a l'altra recta, o sigui, hem escollit un punt de t i el anirem a substituir a s. Per tant, el que hem de mirar és si trobem una k que em permeti trobar la coordenada x i sigui la mateixa que em permet trobar la coordenada y. Una mica com hem fet per comparar els dos vectors. Però aquest cop, alerta, estem buscant un punt. I sí, primer el 0 és la component x i el menys 3 és la component y. I les separarem. En el fons anirem a fer les paramètriques, no us enganyo, perquè anem a buscar el paràmetre. Si el paràmetre coincideix, veurem que seran coincidents. Si no coincideix, senzillament seran paral·leles. Per tant, totes les x, el 0 serà igual al 3, que és el punt, més la k, perquè estic multiplicant per 1, que és el vector. En canvi, la 1 em donarà que és menys 3, que és igual a 2, que és la component, la coordenada del punt y, i per 2, pel k, que el 2 és la component del vector. 1 menys 3, l'altre ens dona 3 mitjos, això és diferent, no són coincidents. Però sí paral·leles. La condició de paral·lelisme, no ens oblidem, que ho hem trobat abans i per això hem anat a buscar que siguin coincidents.
Bé, sistèmics, ja hem vist exercicis llargs i ens requereix paciència i passos clars per comparar o equació general o equació vectorial. En un cas compararem els seus coeficients i hem vist que ens ha donat que són perpendiculars, vol dir secants i a més perpendiculars. Quan hem comparat amb la vectorial hem vist que ens dona paral·leles i no pas coincidents. Paciència, ordre i passos clars. I recordeu, com diu el mestre, siempre hipotenusa, nunca catetos.